Amigues i amics, arriba l'estiu i amb l'estiu, malauradament, arriben els incendis com hem vist aquests dies. I a Europa els incendis majoritàriament es donen a la Mediterrània. Per què? Perquè els nostres boscos tenen unes condicions determinades que els fan més proclius al foc. Enguany hem començat pitjor. Ja vaig fer arribar als meus col·legues portuguesos tot el meu condol i solidaritat amb el que ha passat a aquesta nació germana. Ho torno a fer aquí. Un bosc cremat és un bosc negre, és un bosc erm, ja no és un bosc, de fet. El paisatge canvia, muda, se'n veu afectada l'economia de la zona, el turisme, les explotacions agràries, fins i tot hem de lamentar, ja ho hem vist massa vegades, la pèrdua de vides humanes. Anem per feina, doncs. El debat sobre els incendis al Mediterrani no és nou al Parlament Europeu, però sovint topem amb la incomprensió d'europeus a qui els boscos no se'ls cremen. Per això, ens cal una estratègia forestal europea que sigui més ambiciosa. A banda de tot el dolent que porta un incendi, hi ha un altre efecte més silenciós que sovint passem per alt i que cada vegada té més importància: l'impacte directe en el canvi climàtic. Sabíeu que a causa dels incendis forestals entre el 2005 i el 2015 a Espanya s'han emès 15 milions de tones d'emissions de CO2? Potser parlar en aquests termes farà que els nostres companys del nord d'Europa entenguin que quan reclamem una estratègia forestal europea que sigui més ambiciosa no estem parlant només de com hem de pensar els nostres boscos com a espais per la silvicultura, per l'agricultura o per l'oci. La gestió forestal va més enllà i ha de tenir un vessant de prevenció contra els incendis vinculada directament a la lluita contra el canvi climàtic. I aquesta lluita no la fa cada estat membre de manera individual, sinó que és una lluita europea. I en aquest sentit són i seran essencials els fons europeus de desenvolupament regional que ja existeixen, que poden ajudar tant en l'explotació econòmica eficient dels boscos fins a petites accions com la inclusió de la pastura per cuidar el sotabosc. Ens cal la total implicació dels sectors, tant públics com privats, com de les institucions, per la seva bona gestió. I ens cal decididament que l'actual estratègia forestal europea miri d'una vegada cap al sud i entengui que no sempre es pot tenir cura dels boscos europeus com si es tractés d'una plantació. Perquè ara sabem que si no gestionem de forma eficient els nostres boscos, el foc apareix i es propaga amb les conseqüències humanes, econòmiques, materials i mediambientals que tots coneixem.